soy pan de cada día. Tortugues, me mirava en Raül i me deia tens la pell de gallina. Son records i és alegria i és agraïment. My lover's got no money, he's got his strong beliefs. My lover's got no power, he's got his strong beliefs. My lover's got no fame, he's got his strong beliefs. My lover's got no money, he's got his strong beliefs. Want more and more, people just want more and more freedom and love. What he's looking for, want more and more, people just want more and more freedom and love. What he's looking for, freed from desire, mind and senses purified, freed from desire, mind and senses purified, freed from desire, mind and senses purified, freed from desire. Na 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 na. Pasó de Segunda División B a Primera División. ¡Leo! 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 Sin ustedes no hubiese sido posible. Y Vícar Mallorca, la reconcha de la madre. Ambaba. Sergio Buenacasa. Nosotros, Mijael. Poco de decir, Vizca el Mallorca.
Stoichkov, Pablo Valcarce, un home que, escolta, Raül, un gol seu va servir per sumar 3 punts, no?, contra el Reus. I Nikola Stoichkov, per lesió, s'ha perdut tota la temporada des que va arribar al mercat d'hivern. Todos y arriba el Mallorca. Fran Gámez, un home que va arribar l'any passat. Disfrutéis de esto porque es muy difícil y a la vez es muy bonito. Así que nada, disfrutar y buenas noches. Surt en Rocky del Mallorca, Dani Rodríguez, migcampista, titular indiscutible, Emma Calzina, ja damunt l'escenari. Sí, perquè està emulant precisament el que va fer un dia dins el vestidor del Mallorca. Doncs això, emulant el Rocky Balboa amb una camiseta del boxejador Jaume. La festa és absoluta aquí, a la plaça de les Tortugues. Dani Rodríguez, que ha animat com ningú a tota l'afició mallorquinista. Un futbolista que està fonamental. Eren molts els que van celebrar el seu fitxatge. Ho ha estat també del Mallorca. Bona nit a tothom! Clau en l'ascens. Ex del Deportivo de La Coruña, per cert. Dani Rodríguez. Bueno, solo deciros que gracias. Y quiero cantar una canción que me ha encantado en Albacete. ¡Dani Rodríguez, hijo de puta! ¡Dani Rodríguez, hijo de puta! ¡Dani Rodríguez, hijo de puta! ¡Gracias! Bueno, Té la seva explicació. i després de Leandro Mondagut, el tercer porcer arriba un que és un fora de sèrie, una primera estrella. Aquí el teniu, amb un ball. Bé, Raül, me recorda també molt a tu, el Lago Júnior. Lago, peça fonamental, ho va ser l'any passat, ho ha estat enguany. Àlex López, Raül, un home de gols importants. Sí, Yo solo quería cantar una canción y es bote, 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 balarico, el que no bote, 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 balarico, el que no bote, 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 balarico, el que no bote, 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 balarico, el que Prats és la felicitat màxima en una persona ara mateix. Ell representa aquesta felicitat màxima. Va marcar el gol de l'ascens. Fins ara, darrerament sempre parlaven del gol de Carlitos a Vallecas. A partir d'ara parlarem del gol d'Abdon a Son Moix contra el Depor. són molts que van fer gol. Barbero va marcar aquí, ningú se'n recorda d'ell. Se'n recorden del darrer. Abdon ha passat a la història. L'aixequen com un autèntic heroi. Quines temporades que ha fet aquest jugador. Va venir... Aridai Cabrera, un futbolista que s'ha fet amo i senyor de la banda dreta durant bona part de la temporada. Perquè ara mateix damunt l'escenari Marc Pedraza, Ángel Pedraza, Toni. Ángel Pedraza, un home... Yo solo quiero decir una cosa. Por ti, por ti. El moment de la nit, el moment més emotiu. El capità, xerrant del capità d'Àngel Pedraza, no veus com rebia la gent que trepitjava el vestidor del primer equip, espectacular. Com és ell, Xisco Campos, el gran capità. Deien Lume, Lume, Lume. No, se van equivocar. Foc i Caliu, però Son Moix. Foc i Caliu a Son Moix. Foc i Caliu a Son Moix.
sentia a Miqui Parera, que crec que és el que dia que pareixia un somni del que no volem despertar. Simplement vos dono altra vegada les gràcies, es dono especialment les gràcies a estos colossos que tenim aquí darrere i recordeu que lo millor sempre està per vindre. Visca el Mallorca! Després el notícies de IB3 que té. Escolta'm, Dani Pendent. En los sueños, porque nosotros tuvimos un sueño increíble y lo hemos hecho realidad. Así que la gente joven, que veo que hay mucha gente joven y eso es muy bueno para el mallorquinismo y para la afición. Fantástico. Teníamos un sueño y lo hemos cumplido. Muchas gracias. Fantástico. ¡Quietos! ¡Real Mallorca, ale, ale! ¡Real Mallorca, ale, ale! No. ¡Real Mallorca, ale, ale! Bueno. Vamos, va. ¡Real Mallorca, ale, ale! ¡Real Mallorca, ale, ale! ¡Real Mallorca, ale, ale! És que no m'acabeu de convèncer. Vamos, l'ou. 3. ¡Real Mallorca, ale, ale! ¡Real Mallorca, ale, ale! ¡Real Mallorca, ale, ale! ¡Real Mallorca, ale, ale! ¡Real Mallorca, ale! ¡Real Mallorca, ale, ale! ¡Ale, Real Mallorca, ale, ale! No, espera. Però és que no veig la gent allà asseguda allà al mig, Gràcies. Xa-la-la-la-la-la, oh Mallorca, xa-la-la-la-la-la, oh Mallorca. Xa-la-la-la-la-la-la.